pots saber què te passa, que mires els meus missatges i no comptes? Ei, què te passa? Tio, és culpa meva. Quan t'he dit allò de que no hi fessis el boli classe, no ho deia amb mala intenció. I ha estat la mestra que m'ha dit de llegir jo al lloc de tu. Ai, no, no és per això. I quan xerraven a Berta era sobre un secret seu, no era res de tu. I no t'he contestat a el que me demanaves de l'examen perquè no he sentit com me cridaves i a més el mestre ha estat tot el temps sols vist amb altres dues. Que no, pesada. I doi? És que me fa vergonya dir-ho. Bueno, va, tocó. Bé, no, millor que no. Va, tia, que jo t'ho conto tot, que per qualque cosa som millors amigues. Segur que no res que he fet jo. Que no... Bé, mira, segur que no ho contaràs a ningú. Seguríssim, t'ho promet. Va, tocó. És que m'ho llevarem tot. Tio, però tot. Que fort. I si te fa mal? Ja és que tinc moltíssima por, però no estic preparada. Tu creus que és necessari tan pres? Però... Jo crec que podrien esperar un poc. No pensis en aquestes coses ara, que segur que anirà bé. És que no he fet res positiu, a més, que a mi no sé tenen que esperar un poc i llevar-m'ho. Però, tia, intenta convencer-los, xerra amb ells, no sé. No m'escoltaran, a la clínica no m'han fet ni cas. I el metge no te pot ajudar? Bé, jo crec que ho entendràs si li dius que no estàs preparada. Què dius? No li faig comptes de res. Tanmateix segur que no m'escoltarà ningú. Mira de trobar-li qualque cosa positiva. Quan te llevin, serà com si t'haguessi llevat un pes de damunt, o no? Literalment. Ja, però és que jo el vull donar aquest pes. No m'ho poden llevar encara, però tampoc faig comptes de dir-li res a mon pare i ma mare. No els he fet mai la contrària i tampoc començaré ara. És un tema més delicat, però jo no vull arriesgar-me. O sigui, que serà com sempre. Obeiràs encara que no t'agradi el que t'han de fer. És el teu cos, Martín, decides per tu mateixa. Jo crec que podries perfectament plantar-hi... Ja, és el meu cos, però aquest tema depèn més del metge i jo som menor. I mon pare i ma mare haurien d'estar d'acord amb jo i no hi estan. I si arribar a un acord, els podries dir a ton pare i ta mare que si te fan cas, els ajudaràs en totes les feines que necessitin sempre que puguis. No quadrarà, estan molt decidits en que m'ho llevin, en canvi jo no estic gens preparada i no te fas una idea de l'important que és tot això per jo. I què tal si intentes explicar-m'ho? Ja saps que jo sempre estaré aquí per ajudar-te, per cercar solucions i jo crec que la trobarem. I també em pots telefonar sempre que puguis, perquè és igual si estic estudiant. Jo sempre estaré aquí per ajudar-te, te'l puc jurar si vols, i jo... Va, t'ho cont. És una cosa que tinc molt tallada, espero que no ho contis. M'he sentit molt a gust i m'ha fet guanyar confiança en jo mateixa. A l'escola, fent nous amics, m'han mirat millor i he estat molt feliç. No vull que m'ho llevin perquè és que no vull perdre tot això que he guanyat. Sé que a la clínica no m'ho faran cas i que mon pare i ma mare tampoc i desitgen tota la meva ànima que me'n fessin. Perquè a la fi la decisió hauria de ser meva, no? Sí, clar que sí. Bé, t'ho dic molt seriosament, Martín, has de plantar-li cara a ton pare i ta mare. No pot viure sempre darrere ells, darrere les seves decisions, les seves idees. Pensa i fes les coses per tu mateixa. No vols que te llevin? Val? I d'ahir no te llevaran. I si no els agraden els metges, si no els agrada a ells, mala sort. Tu no estàs preparada i no faràs res que no estiguis preparada per fer-ho. Sí, però saps el que passaria que a meva si els he dit tot això? No vull anar-li mal exemple a la meva germana. Sempre he fet tot el que m'han dit. No els he xer ni els he crit. Duc la roba que ells volen, faig el que ells volen. No sé com seguir farien ara que sense cap motiu els digués que no vull que m'ho facin tot el que m'han de fer. Sense cap motiu? Tens mil i un motius. Que és la teva vida, els teus sentiments, les teves decisions, la teva manera de fer les coses. No estàs preparada, punt. Els altres que se quedin aquí t'haurien d'entendre i tu sí que has de decidir. Tinc por. No sé si és pitjor la reacció a mon pare i ma mare si els he dit que no o que m'ho llevin. Aquí sí que no te puc ajudar, pues. Tu sí que has de decidir i espero que triïs bé. I en cas de que els expliqués tot, què li dic al metge? Segur que ja ho tenen tot preparat. Seria mal educat i inapropiat fer-me enrere així com així. A més, me renyarien el doble. Però no puc creure que t'importi més la bona educació que la teva pròpia vida. Va, tia, obre els ulls, vol fer favor d'anar xerrant amb ton pare i ta mare. Saps què? Crec que tens raó. No puc deixar que decidisquin per mi. He de fer-me valer per jo mateixa i enfrontar-me al que no m'agrada. Sí, tinc por, però és el menor dels meus problemes ara mateix. Avui vespre, durant el sopar, començaré alguna cosa del tema i els diré que no estic preparada. Au. Sí, m'agrada. Però segur que saps com dir-los, perquè
Jo de tu que faria paraules correctes, tampoc no que s'enfadin tu. Sí, clar, me pensaré com dir-li, però això s'ha d'aturar, no me llevaran res d'això. Espera, que tot això que estàs pensant ara també ho pensis cada vegada que vulguin decidir per tu. Comença tu la roba que tu t'agrada i fer el que tu t'agradi, val? Ara veuràs. Mon pare i ma mare me mataran. Don't think about it, just move your body. Listen to the music, sing oh eh oh. Just move those left feet, go ahead get crazy. Anyone can do it, sing oh eh oh. Show the world you got that fire. Feel the rhythm getting louder. Show the room what you can do, prove to them you got the moves. Hey, I don't know about you, but I feel better when I'm dancing.